Renovar i replantejar la plaça dels Vents al barri marítim amb una dotació de 350.000 euros per a invertir-hi i també la plaça Martí Royo amb una previsió de 125.000 euros. Són les dues grans intervencions que planteja el govern d'Altafulla per donar sortida al romanent de 1,3 milions d'euros de què disposa per destinar a inversió. Els projectes que també inclouen la plaça 1 d'octubre destaquen entre el paquet d'inversions a la via pública que preveu l'equip de Molinera i Muntades, millores de voreres, enllumenat, asfalt de carrers o intervencions al mobiliari urbà com parcs infantils s'inclouen dins una proposta que aposta per les petites inversions. Totes aquestes inversions també són l'ADN del nostre equip de govern. Millor inversions en petits projectes que no macroprojectes, per un costat. De l'altra, doncs, totes aquestes millores en l'espai públic, ara més que mai l'estem utilitzant, i hi ha algunes places, comentava el Dani, no?, que fa molts anys que necessiten un rentat de cara. La plaça Els Vents segurament és el millor exemple, però la plaça Martí Royo, que és un dels nous centres neuràlgics d'Altafulla, doncs, també necessita la seva actualització, la seva millora. A banda d'incidir en la via pública, el paquet d'inversions també complementarà el pressupost destinat a cultura amb increments per a propostes com l'Alt Acústic o la FIM. També en joventut, de fet, entre les inversions destaca un projecte de 50.000 euros per habilitar un pump track, un circuit asfaltat per practicar esports sobre rodes amb patinets o bicicletes, actualitzar la maquinària de la piscina i els vehicles de la brigada municipal i potenciar la participació ciutadana afegint 36.000 euros a la partida dels pressupostos participatius són altres punts d'incidència d'aquesta modificació.